Remullà va celebrar dissabte passat la seva festa major en honor al patró Sant Miquel. Com ja és tradició, molts veïns i veïnes van voler recordar aquesta festivitat amb la celebració de diversos actes d'aquest poble actualment abandonat del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. La festa va començar a les 11 del matí amb una processó des de l'església de Vandellòs fins a Remullà. Un cop es va arribar en aquest nucli abandonat, es va realitzar una missa solemne en honor al patró i tot seguit els capgrossos de Vandellòs van fer una actuació acompanyats de la colla de grallers. Ja portem uns quants anys celebrant-ho. Això va ser idea del Remigio Margalef, va començar ell i ho anem seguint. Avui doncs, hi ha hagut la processó, després la missa, ara hi ha actuació dels capgrossos i llavors farem vermut i el dinar de germanor. Esperem que tothom ho trobi bé i ho pugui disfrutar. El poble de Remullà està enfonsat en una petita vall amagada entre les muntanyes de la Mola de Cala Viuda, els Castellasos i la Tossa. Es tracta d'una petita localitat que va tenir la seva màxima esplendor entre els últims anys del 1800 i els primers del 1900. Ara, tant els nascuts com els descendents del poble en tenen un gran record i ho celebren un cop a l'any organitzant la festivitat d'aquesta bella localitat abandonada pels últims habitants el 1962. Sí, jo des del primer any que fan aquesta festa, no col·laborem, ja que doncs, jo soc descendent directe d'aquí dalt d'aquest poble, el meu avi doncs, va néixer aquí. Saps? Bueno, doncs, clar, i per la seva memòria doncs, bueno, conservem aquesta tradició. Sí, sí, no sé els anys que puc fer que es fan, no em recorda, però des del primer any que pugem la meva dona i jo, i el primer any de la meva mare i el meu pare, però encara de la meva mare ja no pot, doncs ja ara pugem nosaltres. La celebració de la Festa Major de Remullà va finalitzar amb un dinar de germanor que va reunir tots els participants a la festa.